A les coses bones creiem en la sanació integral, en el poder de la connexió cos, ment i ànima. El servei de tractament holístic amb la Núria està dissenyat per ajudar-te a descobrir aquest equilibri. Un tractament destinat des dels més petits fins als adults, amb un enfocament individualitzat on la Núria combina tècniques de massatge terapèutic, reflexologia podal, teràpia amb flors de Bach i massatge bioenergètic per abordar les teves necessitats. Cada sessió és una experiència personalitzada per alliberar tensions, equilibrar energies i restaurar l'harmonia en el teu cos i ment. Estàs llest per descobrir el teu potencial, experimentar una transformació real? Contacta amb nosaltres per programar la teva cita i donar el primer pas cap a una vida millor. Estem per ajudar-te a trobar el teu equilibri i benestar interior. La teva salut i benestar són la nostra prioritat i estem aquí per acompanyar-te en el teu viatge cap a una vida més saludable i equilibrada. Si tens alguna pregunta o necessites assessorament personalitzat, no dubtis a trucar-nos al 93 680 11 94.